Doncs la cooperativa integral és una proposta de... és com tot un entorn econòmic i social, sociopolític, de relacions socioeconòmiques alternatives al capitalisme que ens permetin mica en mica anar construint eines per viure amb sobirania fora del capitalisme gradualment, en tots els camps, des de la salut a l'educació, passant per l'econòmic, que és el més important ara, i bueno, té 2 anys d'història i té diversos projectes autònoms, i un d'ells és el que estem aquí a Calafou, per exemple. Doncs Calafou, bàsicament, la manera més sintètica d'explicar-ho és que és una colònia col·lectivitzada. No? Llavors això, bàsicament, en remet a 2 patrimonis històrics fonamentals de Catalunya, molt importants, dels més rellevants que hem ofert a la humanitat, però que estan enterrades en l'oblit de l'oblit. No? Sobretot les col·lectivitzacions econòmiques, que va ser una forma de gestió industrial durant la Guerra Civil, la Revolució Catalana i Espanyola, i que van ser doncs, enterrades això dintre de l'oblit de l'oblit, ja que la transició doncs, ens van obligar a fer una amnèsia col·lectiva dels últims segles en Espanya, i Catalunya durant la Revolució doncs, va oferir aquest model de treball així cooperatiu, però que va més enllà d'una cooperativa encara, que és treballar per l'interès públic de la societat i sense l'intervenció de l'Estat ni sense intervenció ni direcció d'un patró. I això són les col·lectivitzacions econòmiques i aquí estem juntant aquest model productiu d'organització sociolaboral amb el que eren les colònies industrials, que és l'altre gran patrimoni català, industrial, també oblidat i també que s'està caient a trossos arreu del país. Ja que tenim com unes 100 colònies, la majoria estan caient-se a trossos, i bàsicament era una forma d'organització laboral on estaven, era capitalista, molta explotació, però s'ajuntava l'habitatge dels treballadors amb l'espai de treball dels treballadors, amb l'església per adoctrinar els treballadors, l'escola per adoctrinar els fills dels treballadors, la tenda per acabar d'enriquir el propietari, que era sovint el propietari, que es pagaven vales internos també, i altres espais així on tot plegat i la generació d'energia, sobretot, que és el més important també en les colònies. Llavors això d'aquí constituïa un model, tot i ser un capitalisme primitiu, molt dur a vegades laboralment, a nivell ecològic avui en dia és una proposta bastant decreixentista perquè fa que la gent hagi d'anar a treballar amb el cotxe per anar a la feina, el consum es pot fer de forma cooperativa i el treball i l'habitatge estan al mateix lloc i l'energia també està al mateix lloc, no? En comptes d'haver de transcórrer per milers de quilòmetres de línies telefòniques, de línies elèctriques que perden energia pel camí. No? Llavors tot això era, si fiquem en conjunt les dues coses, el model de les colònies amb el model de les col·lectivitzacions, doncs tenim un nou model de producció i això és el que estem fent aquí. No? Llavors és una cooperativa d'habitatge, una cooperativa de treball i una cooperativa també de consum. No? I això és un dels temes que estem fent aquí, junt amb poder allotjar molts espais i moltes iniciatives com el 15M, que és el que està passant aquests dies aquí, per exemple. Really? De la gent que estem vivint aquí i de les alternatives que s'estan construint arreu de Catalunya i arreu del món, bàsicament l'objectiu central jo suposo que és crear models de societat on valgui la pena portar fills, no? Perquè el món que tenim avui en dia, un món que està condemnat potser a desaparèixer d'aquí un segle, clar, la Terra com a pedra no deixarà de donar voltes al voltant del Sol, no? Però la vida del planeta com avui la coneixem, doncs no està assegurat que d'aquí un segle segueixi igual. Llavors és un lloc on realment portar un fill no està clar si és un favor o no pels fills. No? Llavors la idea, bueno, això a nivell ecològic és així, a nivell social, a nivell polític, a tots els nivells hi ha una gran degradació de tots els espais socials, dinàmiques socials, estructures socials, i aquestes alternatives el que volem fer és bàsicament crear nous models que permetin pensar en començar el tercer mil·lenni amb esperances d'acabar-lo, no? Bàsicament, o sigui, crear nous models socials, econòmics, laborals, polítics, també de salut, també d'educació, etc., que siguin més humans i on no hi hem de perdre, de renunciar a part de la nostra humanitat per poder-hi entrar, sinó que puguin ser canviats per poder seguir sent humans i viure en un món més humà, no? Aquí treballem sempre de manera en base a l'assemblea, en base al cercle, al consens, i amb l'horitzontalitat sempre, en tots els àmbits. Llavors són formes que de fet en la ciència política serien llibertàries o anarquistes, tot i que sigui una paraula que molta gent encara li faci por, però bàsicament li fa por perquè pels enemics polítics que ha tingut aquest moviment, que són tota la resta de corrents polítiques, no? Que l'única cosa que tenen en comú és que són enemigues totes de l'anarquisme. Per què? Perquè totes aquestes corrents polítiques centralitzen el poder d'alguna manera, sigui l'estat soviètic, o siguin les corporacions nord-americanes, o sigui la socialdemocràcia francesa, vull dir, tenen formes de control del poder, mentre que, o el feixisme, lògicament,
mentre que l'anarquisme és la descentralització completa del poder, no? I això ho estem veient en molts camps, des del cultural, amb tot el tema de les GAE, contra les GAE i tal, i en poder fer una cultura lliure, amb el 15M a nivell polític també, doncs estem veient que ja no representen aquesta nomenclatura mafiosa que ens diuen que en representen, que tampoc són els dolents de la pel·lícula, sinó que són els portaveus dels dolents de la pel·lícula, que són les 400 grans corporacions i les 30 famílies banqueres que governen el planeta, no? Que com va dir un broker fa poc, Goldman Sachs és qui governa el planeta, no les Nacions Unides ni cap govern, no? Fem assemblees regularment cada setmana, les generals, tenim grups de treball, també d'habitatges, doncs, d'obra, de menjar, etc. I cada grup de treball té el seu focalitzador, que no vol dir que sigui un director ni un coordinador, simplement és algú que està allà, que té informació passada i futura d'aquest tema i que coneix tot el conjunt de tasques que relatives a aquella qüestió i que s'ocupa, doncs, de rebre noves persones, noves propostes, tal, i incorporar-les a la feina regular d'aquest grup de treball. Llavors, el grup de treball elabora propostes, com a l'Horta, per exemple, o a l'Obra, elabora les propostes en base a noves idees, a tal, a informacions, al coneixement que té aquella gent, i la porta a l'assemblea. L'assemblea decideix si aquella idea és bona o no, li dona el vistiplau, i llavors aquest grup de treball després es desenvolupa aquella proposta. Bàsicament funcionem així. Això pel que fa, diguéssim, tant els habitatges com els espais de treball. O sigui, seran dues formes d'organització una miqueta diferents, els que som els habitants, però hi haurà les assemblees generals de tot Calafou, on hi haurà habitants i també els treballadors de la colònia industrial. Però bàsicament la idea és que és una redefinició del que és el diner. El diner és com l'àtom, és com la partícula fonamental de les nostres societats, i llavors redefinir-la ens permet redefinir totes les nostres societats. I bàsicament el diner que avui coneixem, que és l'euro o el dòlar, pensem que és una cosa mig pública i mig regulada, i no és així, no? És una cosa emesa des d'uns lobbies gairebé centrals de bancs centrals, que són grans famílies banqueres que fa segles que estan en aquesta posició de domini. Això és el que explica que avui en dia les nostres democràcies deixin de ser-ho, ja no, si és que algun cop ho han estat, són bancocràcies, estan sotmeses al règim directe i indirectament de la banca. Directament, de manera senzilla, és perquè tots els partits polítics estan finançats per bancs, llavors no els poden deixar de banda, i indirectament perquè també controlen un poder tan enorme com és el vendre el diner, el crear el diner, les societats. Llavors, una manera de combatre això és crear noves formes monetàries ciutadanes que el que fan és recuperar algunes de les funcions del diner, però no d'altres. Llavors, no és un diner que pugui ser guardat en un banc i especulat amb ell, ni prestat, no hi ha interessos, que és la gran diferència bàsica entre un i altre sistema monetari. I llavors això fa que no pugui estar amagatzemat a bancs i després prestat a canvi de més diners, com passa amb l'euro o amb el dòlar, que és el que fa que els que tenen diner, doncs, cada cop en tinguin més, i els que no en tenim, doncs, cada cop hem de pagar més per accedir-ne, i és el que fa que hi hagi un trasbàs permanent de riqueses dels pobres cap als rics en forma d'interessos. L'emet la comunitat de manera descentralitzada, en comptes de cossos cartelístics privats, i és abundant, i n'hi ha tanta com riquesa real n'hi ha a la comunitat. Si tu a mi em fas una classe de ioga, tu guanyes 10, jo baixo 10, els dos comencem amb 0, i en aquesta transacció hem generat 10 noves unitats monetàries al sistema. Llavors és una altra manera diferent d'entendre el que és el diner, i això ens permet pensar que podem redefinir bastant tot el que és tota la societat. Llavors, i bueno, això ens permet entendre això també, no? Que hem de crear camins de transició cap a l'utopia, hem de conèixer quina és l'utopia. La moneda social no és una utopia, però és el camí cap a l'utopia, i és necessari tant una cosa com l'altra, no? Saber quina utopia volem anar, que potser és un món sense diners ni monedes socials, però també és important saber quins camins de transició ens portaran cap allà. I la moneda social, sens dubte, és un d'ells, i això ja s'ha demostrat aquí a Catalunya ara, perquè hi ha unes 15 coxarxes a partir de la primera experiència de la coxarxa Montseny, que té només 3 anys, i hi ha unes 5.000 a 10.000 persones que directe o indirectament participen d'aquests sistemes monetaris. Ahir mateix aquí van arribar 1.200 quilos de menjar a través de moneda social. Llavors ja són grans quantitats que s'estan movent i permet així moltes aliances i un mercat social entre moltes iniciatives que anteriorment treballaven soles en un marc capitalista on només hi navega els euros, no? Llavors en un espai on l'eina fonamental de treball és l'eina de l'enemic, en aquest cas l'euro, difícilment podem crear alternatives, no? Llavors, hem vist ara amb aquesta experiència de monedes socials de 2 o 3 anys, més 15 anys d'estudiar-les i veure-les, intentar crear-ne sistemes que no han anat tan bé a altres bandes, doncs és que les monedes socials potser no són l'única resposta ni la més important,
però que sense elles difícilment podem crear una utopia. O sigui, és com el software lliure, no és que sigui l'única cosa ni la més important, però sense software lliure, amb Microsoft i amb Adobe i amb sistemes governats per una gent que són enemigues al canvi social, difícilment podrem fer canvis socials. Doncs aquí és el mateix a nivell monetari. De fet, hi ha molts paral·lelismes entre la moneda social, la moneda lliure, el diner lliure i el software lliure, i l'educació lliure, i l'amor lliure, i les energies lliures, i tot això contra la cultura corporativa en la que avui estem immersos. Really? Bueno, jo trobo que la manera de sortir-nos de la dictadura corporatocràtica en la que estem immersos avui en dia és imaginar, d'una banda, que és important i que és una virtut bastant atrofiada entre les societats especialment europees, perquè tenim les inèrcies ja molt, molt antigues i tal, crear també noves possibilitats i després desobeir. No? I un cop has creat una alternativa com és una moneda social, podem desobeir, que no vol dir violència, vol dir deixar anar al Carrefour o al Caprabo, que era la meva única opció fins fa 10 anys. Ara no, ara tinc opcions de cooperatives de consum, de monedes socials, d'intercanvis molt més amplis, directes amb molta més gent, etc. No? Llavors, per què? Perquè hem imaginat noves propostes, hem construït aquestes propostes, les hem creat, hem estat humils amb el fet d'entendre que no podíem crear una utopia només, sinó també aquests camins cap a l'utopia de transició, i ara, doncs, efectivament, jo ja puc desobeir i tinc molts més espais, on tinc un 80% de la meva economia que es maneja amb donacions, amb espais col·lectivitzats com aquest i amb monedes socials d'intercanvis. No? Llavors, en general, jo trobo que, pel que fa al ciutadà corrent, diguéssim, que viu a la ciutat, doncs, clar, el tema és que la ciutat, per exemple, és una eina en si mateixa d'opressió, o sigui, perquè un ciutadà allà és molt més dependent de no el que ho estaria en un entorn semirural o rural, on tens molta més opció d'autogestió. La ciutat és una estructura que sembla que estigui feta directament per negar l'autogestió i per fer-nos dependents de quatre grans companyies corporatives que ens subministren el menjar, l'aigua, etc. No? Llavors, bueno, trobo que és això. I també, bueno, tenim el 95% de la població que viu en ciutats i el 5% que viu al resto del territori mundial. No? Llavors, això també demostra que és insostenible aquesta estructura. Llavors, clar, llavors la ciutat costa més pensar, imaginar com sortir-se de la Matrix i d'aquesta roda, d'aquesta machine, no? Aquesta... I el camp, doncs, és molt més fàcil, molt més viable, però també a la ciutat comencen a haver-hi moltes alternatives, com són això, molts centres socials, moltes ecoxarxes també urbanes que s'estan donant, que són aquests sistemes de monedes socials, la cooperativa integral també, que està molt present a les ciutats, ja a Barcelona. Ara, amb tot aquest moviment 15M, doncs, és semblant a nivell polític també, formes d'alliberament i de constitució d'alternatives, temes de pedagogia alternativa també, escoles lliures, escoles que no són escoles ja, de tan lliures que són, per exemple, com escoletes lliures com les que hi ha al Montseny, per exemple. I també, doncs, això, hi ha molts graus també en què un pot participar. Les ecoxarxes i la cooperativa integral també tenim molt clar que nosaltres volem crear sistemes fets per activistes, però no només per activistes. No? Llavors, i això ja es dona a cooperatives de consum també, a molts espais, on no cal estar sempre en assemblees o estar hiperpolititzat per participar-hi, sinó que un pot participar-hi com a consumidor. No? Llavors, una de les virtuts de les ecoxarxes és que, a part dels activistes i dels usuaris compromesos que estem en assemblees i organitzant i tal, també pot haver-hi gent que són consumidors, entre cometes, que poden canviar euros per ecos o ecocents, i amb això es poden consumir, i nosaltres tenim els euros amb els que fem compres a productors com si fos una cooperativa de consum. I això permet que molta més gent, doncs, pugui participar a les ecoxarxes sense haver de ser super usuaris o activistes, o ni tan sols haver de produir pesticets ni res, simplement fent el canvi d'euros, si és que tenen una feina que els interessa el capitalisme, doncs no tenen per què abandonar-la, no? Per estar al sistema, sinó que poden estar allà o tenir un peu allà i anar sortint gradualment, etc. No? Llavors hi ha moltes maneres de participar-hi i és això, no? Perquè l'interès és sortir o crear alternatives. Jo crec que un camí fonamental és la creació d'alternatives. Aquí som molts els que estem amb això allà, participant-hi, i amb el 15M, doncs, han sortit moltíssimes més persones també treballant amb això, amb la creació d'alternatives, i l'altre és adherir-se o sumar-se a les que ja existeixen, que és molt més senzill i és molt més accessible, i hi ha molts camps on això es pot donar, no? Des de l'educatiu, a la salut holística també, en comptes d'estar dependents d'hospitals i del sistema farmacèutic internacional, en molts camps, doncs, això es dona, no? Doncs, bueno, el respaldo, que se'n diu, de la moneda, en aquest cas, en el nostre cas, no és l'or, sinó que és simplement això. Tu fas, com amb l'exemple d'abans, tu fas una classe de ioga, jo la rebo, hem generat 10 noves unitats de monetàries d'intercanvi a la xarxa, i el seu respaldo és la teva capacitat de donar una classe de ioga, o la meva de fer un pastís, o la meva de fer una classe de francès, i tal. Llavors és la capacitat humana que hi ha al darrere de respaldar allò. Llavors, si algun dia algú vol tenir que li tornin aquests 10 ecos, doncs sabrà que, com a mínim, sabrà que tu estàs allà i que tu podràs donar-li una classe de ioga perquè tu estàs allà. I, a més, doncs, tindrà moltes més maneres
de rebre un servei a canvi d'aquesta d'allò, en comptes de la unça d'or que en teoria un rebia abans de la reforma de Bretton, no, del 72 que va fer Nixon, on es va treure el patró or. Molta gent que estem en economia alternativa, molta gent col·loca la data fundacional, diguéssim, de la pèrdua de sentit del diner amb aquesta pèrdua de la convertibilitat a mort, o que tenia fins a l'any 72 així, i tal. I és cert que hi ha bona part de raó amb això, però jo també em pregunto que per què el respaldo amb un metal preciós escàs, que ja està en mans d'uns pocs poderosos, era un sistema fiable monetari. O sigui, vale que sí, que té una certa fiabilitat a nivell monetari, però a nivell polític i social i antropològic no tenim per què basar un sistema econòmic en un material escàs i que sigui això el respaldo. O sigui, es pot imaginar molt més enllà d'això, no? I les monedes socials i el sistema LEDs, per exemple, doncs ja ho fan això, fan aquesta redefinició molt més enllà i elaboren una nova manera d'entendre què és el diner i què podria ser el respaldo del diner, el qual ens porta a nous imaginaris possibles de què podrien arribar a ser les societats. El 15M ha sigut tota una experiència molt interessant. Ningú sap ben bé què serà encara, fins aquí un temps, si serà un maig de 68, un espai molt maco així de trobada, d'efervescència, d'un fervor de llibertat i tal, però que sigui un parèntesi dintre de la consolidació del capitalisme, com va ser el maig de 68, i una revolució cultural, però no socioeconòmica, ni laboral, ni monetària, ni res, o bé pot estar sent l'inici d'una revolució profunda, de caire llibertari, indubtablement, també això pot espantar alguns dels que recolzaven també des de casa, que volen una simple reforma de la seva jubilació, però el fons real d'aquesta revolució, d'aquesta revolta, és llibertària, com ho demostra el fet que es basa 100% en assemblees, com ho demostra el fet que no hi ha cap opció política, ni molt menys, és descart de qualsevol participació en política institucional parlamentarista. Llavors, bàsicament, bueno, això és una revolta, de moment, per ara, que ens ha portat, jo trobo, que un dels valors polítics més grans, el capital polític més gran, com he dit ara en una assemblea fa poc aquí mateix, del 15M, és el fet de que ha ajuntat, ha aconseguit unir, posar en conjunt activistes d'un llarg recorregut activista i tal, i de fòrums socials mundials, etc., com jo mateix i molts dels que estem per aquí, amb molta gent que tenia una vida normal i corrent a casa seva i que a mica ha hagut de constatar empíricament que el capitalisme efectivament era una farsa i una mentida i una estafa a gran escala amb uns serveis policials, bancaris, educacionals, educatius, etc., que formen part d'aquesta gran farsa i d'aquesta gran estafa. Alguns antisistemes, o el nom Chomsky o l'Oliveres, aquesta gent jo tenia clar des de fa temps, no ha calgut que ho veiéssim empíricament. A molts altres ha calgut que es veiés empíricament per tenir-ho clar, i són els que han baixat a la plaça i que són els que ens han dit: ostres, doncs teníeu raó, i tu, em sap greu, que a mi a la plaça Catalunya algú em va dir, que em va emocionar molt, una senyora gran, em va dir: bueno, us demanem perdó per la societat que us hem deixat, no? Em sap greu haver-vos deixat això, amb el franquisme pensant que s'havia acabat. I aquí el 15M el que estem dient és que, bueno, que el que aquestes generacions entenien per democràcia, per nosaltres no és prou, no? Com deia una de les frases cèlebres, nostres sueños no acaben en sus urnes, no acaben a les seves urnes, no són suficients per nosaltres per dir que això és una democràcia. O sigui, una democràcia on hi ha tres companyies mediàtiques a tot l'estat espanyol i que se li diu premsa lliure, que està en mans de multibilionaris, evidentment vinculats als poders cartelístics globals, una democràcia on no hi ha accés a l'habitatge, on no hi ha accés al treball, ni tan sols, on els 100 anys del segle XX, amb tants avenços tecnològics, no han portat a que treballem menys hores que en 1910, treballem les 40 mateixes hores que en 1910, quan hi ha hagut 1.000 revolucions tecnològiques al segle XX, i tot aquest revolucionat a parar les mans de quatre multibilionaris. Això no és una democràcia, això és una forma cartelística, això és una bancocràcia, una creditocràcia, de la qual potser es podria fer una transició cap a una democràcia representativa honesta, potser algun dia, i després una participativa i després una assembleària, que és la que estem construint aquí. Llavors, jo crec que el 15M fins ara ha sigut un crit d'atenció amb això, molt eficaç a l'hora de fer el crit. El sistema d'anar a les places centrals, que ens va ensenyar el món àrab, que no es podia parar més que amb una gran repressió policial, l'hem copiat a Espanya i ara s'ha copiat a altres llocs d'Europa i del món, especialment als Estats Units, que és el que a mi em dona molta esperança també, perquè realment s'està estenent per tot arreu i és una lluita també important, jo trobo, entendre-ho, que és una lluita verbal i ideològica, dialèctica. I llavors és qüestió de dir veritats, de dir-les ben clares i prou alt. I això és el que està passant, i un cop fet això, el vel de la repressió en la que estàvem, que també és verbal i també és discursiva, i també és dir: no, és que no hi ha alternatives, és que l'home és dolent, és que t'has de buscar la vida i tal. O sigui, era una repressió d'aquest tipus, sobretot la que ens guiava. Doncs el desvelar tot això es converteix en fum o en tigre de paper, que deia el Mao sobre l'imperialisme,
i llavors es torna fràgil i desapareix, no? S'evapora i hi ha molt més marge per crear noves possibilitats. Llavors és una lluita discursiva, molt més que no amb la policia o amb els jutges, i simplement fer córrer un missatge i fer córrer uns determinats anàlisis que estan sent cada cop més estesos, i el crit, per exemple, de Nova York, doncs és el crit de l'1% contra el 99%. No? Llavors, aquí per mi, amb una sola frase, també deixa molt clar quin és el sistema real en què estem. No? O sigui, hi ha una plutocràcia que van venir a Sitges fa poc, no fa gaire, al Club Bilderberg, que molts pensaven que era una conspiració i tal, rara i conspiranoica i tal, i és una realitat tangible. ¡Huele! O sigui, hi ha un 1% que ens està governant i que està per sobre de les constitucions, per sobre de la llei, per sobre de la llibertat de premsa, per sobre de tot, del dret a decidir la nostra educació, etc. Està aquest 1% i el 99% restant, entre els quals està la policia, entre els quals està tothom, i la meitat dels que avui ens estan oprimint, doncs, també formen part d'aquest 99%, que estan sent oprimits per aquesta petita plutocràcia global. Llavors el 15M el que ha fet és un crit contra això, ha desemmascarat algunes d'aquestes realitats i les està fent compartides amb sectors molt més amplis de la població, el qual fa pensar que li queda poc temps al sistema de vida, perquè només es podrà salvar amb repressions de l'estil d'Argentina del 73, o sigui, el 76, que és matar 30.000 persones, potser, o més, no? Perquè si no, i esperem que no sigui el cas. També pensaven que el deute argentí i les formes d'opressió del deute no arribarien aquí, i estan arribant, esperem que les formes de repressió no arribin aquí, però com a Argentina tampoc pensaven que passaria això als anys 70, però avui en dia l'única manera d'aturar això és a base d'una gran repressió. Per què? Perquè ja ha passat molt aquesta paraula, aquest verb, doncs, ha estat estès, i aquests anàlisis estan compartits i és molt difícil d'aturar-ho. No? Jo trobo que és tot això, el 15M, i és una possibilitat. No? Com va dir el John Lennon, que per mi és el meu gran Mahatma, junt amb el Bob Dylan, doncs, sobre els anys 60, deia ell, i jo diria sobre el 15M, no ens donen les respostes, potser, o com les ecoxarxes també, aquestes propostes alternatives, o Calafou mateix, no ens donen les respostes, però sí ens donen la responsabilitat i les preguntes i les inquietuds. No? I això és el que ens està donant el 15M, no? un munt d'inquietuds, de noves possibilitats, que no sabem encara com vehicular-les, com cristal·litzar-les, però que sens dubte ens portaran cap a societats molt diferents de les que coneixíem fins ara. Hello!